Hola, caixo. Benvinguts a Viva Sant Sebastián Gourmet Tours. Gaudeixi de la nostra experiència alta cuina basca en miniatura i descobreixi per què aquesta bella i elegant ciutat s'ha convertit en destí turístic favorit de gourmets i amants del bon menjar de tot el món. Provi les últimes creacions dels nostres millors xefs, inspirades en la gastronomia tradicional dels bascos, dels pescadors, els rics i dels humils pagesos. Una cuina basada en els excel·lents productes frescos del mercat local. Els nostres cuiners segueixin innovant i creant autèntiques obres d'art gastronòmiques, sempre a la recerca de l'excel·lència. Hi ha una ferotge i sana competència entre els xefs locals per aconseguir el pinxo més inspirat en la tradició, més saborós i més artísticament presentat. Ah, per cert, els millors pinxos no són només els que veiem al taulell, sinó els que són a la pissarra. I sí, tenim pastís de formatge del restaurant La Vinya al nostre menú cada dia. Gràcies per veure el vídeo. Gaudiu de l'autèntica experiència alta cuina basca en miniatura amb Viva Sant Sebastián Gourmet Tours. Gràcies! Opa! Molt bé!